En aquest ben dit parlarem de verbs que no porten pronom reflexiu, com ara caure o callar. He caigut de l'escala, ara calla i escolta. Hi ha una sèrie de verbs que en el parlar tradicional no duen pronom reflexiu, però que darrerament, per influència del castellà, alguns tendeixen a usar amb pronom. Els més destacables per la freqüència de l'ús són caure, callar, baixar, pujar, passar, marxar i cobrar. Ha caigut de la moto i s'ha trencat la cama. I no, s'ha caigut. Si no tens res a dir, calla. I no, calla't. Baixes a passejar pel parc? I no, et baixes? Van baixar del tren quan ja es tancaven les portes. I no, es van baixar del tren. Puja a Bocairent dissabte i dinarem junts. I no, puja't a Bocairent. Passeu per casa i fem una xerradeta. I no, passeu-vos per casa. Passa el dia enganxat a l'ordinador. I no, es passa el dia enganxat. Vam marxar de bon matí. I no, es van marxar de bon matí. Vol cobrar 2 tés i un pastís de poma? I no, vol cobrar-se... Igualment, aprenem una cosa i no ens aprenem una cosa. Va aprendre de memòria la llista dels reis d'Anglaterra i no, es va aprendre de memòria. Cal distingir entre riure i riures. Riure, com el seu contrari, plorar, no porta pronom reflexiu quan indica els moviments i els sorolls en què manifestem una alegria intensa i sobtada. Sentint els seus acudits destarifats, vam riure com mai. Ara que pense com m'han estafat, ric per no plorar. Si en riure indiquem fer burla, aleshores, igual que el verb burlar-se, riure porta també pronom reflexiu, riures. Així, riures és sempre riures de, d'algú o d'alguna cosa. És tan pedant i coent que els seus amics i tot es riuen d'ell. Resulta sa riure's d'un mateix. Ben dit, caiem, callem, baixem, passem, pugem, marxem, cobrem i aprenem, sense cap pronom reflexiu. I distingim entre riure, el contrari de plorar, i riure's d'algú o d'alguna cosa, que vol dir burlar-se'n.